insular del Mediterrani, és possible que pensi més en Xipre, en Creta o Sicília, perquè són grans illes que de seguida van entrar, el que podríem dir, les fases amb escritura històrica. Però el viatge arqueològic aviat descobreix aspectes fascinants a Sardenya. Ara bé, d'això darrer, millor que ens ho expliquis tu, Núria, i gràcies per venir, et passo la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Començaré. Tinc aquí tot d'aparells, espero no liar-me. Començaré per donar les gràcies a l'Ignasi per aquesta presentació tan generosa que ha fet de la meva persona i als organitzadors d'aquestes conferències per invitar-me. I finalment a vostès per assistir. Bona tarda a tots. És possible que no tothom pensi de la mateixa manera, però per mi, tal com ha dit l'Ignasi, ara canviaré de micròfon. I això em permetrà per la dreta. Sardenya és apassionant. Sardenya és, des del punt de vista arqueològic, completament apassionat, sobretot, que és del que jo els parlaré més, d'una cultura singular que es desenvolupa pràcticament des del principi de l'edat del bronze. Crec que ja m'han avisat aquest micròfon. Una mica més a fer. És cap aquí. Gràcies. Ja m'han avisat que si et movies gaire no creia. Des de principi de la... Potser hauré de seure, perquè si han d'estar tots els... Bueno, diuen que l'hombre propone i Dios dispone. Bé, aviam si ho dic d'una vegada. Una cultura, la cultura noràgica, que s'inicia a principis de l'edat del bronze i dura fins pràcticament la conquesta romana, tot i que jo acabaré amb la conquesta púnica, perquè és amb la conquesta púnica quan comença el gran decliu de la cultura noràgica, i a més, perquè només puc parlar una hora, i així que no ho podem fer tot. Bé, ja estic assentada, ja no necessito això. L'Ignasi ha parlat de les grans illes de la Mediterrània. A gran es pot entendre en molts sentits, en un sentit de tamany, en un sentit històric. Sardenya és la segona illa més gran del Mediterrani, recordem-ho, per descomptat molt més gran que Xipre, més gran que Creta, i només no arriba a 1.000 quilòmetres quadrats menys que l'illa de Sicília, l'illa de Sicília, que amb uns 25.000 i escaig quilòmetres quadrats és la més gran del Mediterrani. Sardenya és una illa de quasi bé 25.000 quilòmetres quadrats, bastant muntanyosa, com poden veure en aquestes imatges per satèl·lit i en aquest mapa de relleu, però amb unes planúries molt importants, principalment situades a la part sud i sud-oest i a la part nord-est, i amb una costa oriental bastant més escarpada. No té molts llocs per atracar vaixells, però en té forces i molt bons. Té unes badies molt profundes i molt bones per atracar vaixells. En aquest mapa de la meva dreta i de la seva poden veure aquests puntets. Sardenya, a part de la seva riquesa en termes d'economia agropecuària, d'agricultura i de ramaderia, té recursos minerometàl·lics bastant importants. Fonamentalment relatius a coure, plata, força plata, i en aquesta zona també del sud-est,
una mica distant. Aquesta cosa més grossa, groga, són les grans mines de plata de l'Iglesiente, explotades probablement en l'antiguitat, desgraciadament poc estudiades, i que foren un dels centres econòmics principals durant els diferents períodes de conquesta ja en època històrica de l'illa de Sardenya, entre altres els catalans. Els catalans van explotar durant l'ocupació catalana de l'illa de Sardenya la plata de la zona de l'Iglesiente, de Carbònia. Es conserven les ordinacions precioses d'època medieval, un metall que en aquesta època, a l'època medieval, era importantíssim perquè era el patró de canvi de l'època. Però bé, bueno, m'enrotllo més amb això perquè si començo ara aquí a explicar coses d'època medieval, encara no hem començat amb la prehistòria. En definitiva, té recursos minerometàl·lics bastant importants, una cosa que és crucial en les cultures de l'edat del bronze i de l'edat del ferro, perquè saben que l'explotació, l'intercanvi i el comerç del metall era un element important en l'antiguitat. En èpoques anteriors a la cultura noràgica hi havia un altre recurs natural que era important també, que era l'obsidiana, l'obsidiana de Monte d'Arci. Aquest mapa és un mapa que està reproduït moltes vegades i tots els autors els van copiant més o menys l'un de l'altre, un fa les ratlles de color vermell i l'altre de color verd, però és un mapa molt conegut que el que il·lustra són les rutes de navegació dels fenicis des a l'oest, és a dir, des de Fenícia, grosso modo, diguem l'actual Líban, fins a l'extrem occident, fins a Tartessos, més enllà de les columnes d'Heracles, i de tornada pel nord del continent africà. És un mapa esquematitzat, no importa que sigui d'època fenícia, perquè contra el que les persones que no naveguem podrien pensar de vell antuvi, que és que tu agafes un vaixell, una barqueta i dius vull d'anar des d'aquí fins aquí i fas així, que això no és així. Tothom que navega sap que el mar, encara que no estiguin fixades, té com unes carreteres, permetin-me acudir d'aquesta manera així una mica poc adequada. Què és el que en diem rutes? En castellà en diuen derroteros perquè són més rimbombantes. Què és el que determina aquestes rutes? Els vents i les corrents. Per tant, tu no et pots posar el marina per on vols, sinó que has de seguir uns camins que et marquen una mica els vents dominants i els corrents dominants. Hi ha la idea de que navegar per l'Atlàntic, navegar per l'Índic és una cosa super perillosa i navegar pel Mediterrani és com una bassa d'oli. Tot i que és cert que si t'agafa una tempesta a l'Atlàntic, la feina és per explicar-ho, i si no digui a Felip II d'Espanya, i en canvi al Mediterrani doncs és més fàcil que la puguis capejar, però no és cert que sigui tan bassa d'oli, perquè al contrari, en aquests grans oceans aquestes rutes són molt marcades, perquè hi ha unes corrents molt fortes, i si tu agafes aquella ruta, diguéssim que la ruta quasi que et porta, si no tens el contratemps de tenir tempestats o coses significatives. En canvi, el Mediterrani no té grans corrents ni grans vents dominants. I aleshores s'ha de tenir molta perícia en la navegació per anar agafant aquest corrent, l'altre, aquest vent, l'altre. Bueno, també ho deixo aquí perquè tinc un temps limitat i no... Tot això a què ve? Doncs ve a què? Primer, aquest mapa, encara que està fet per il·lustrar les rutes principals dels fenicis, en realitat és aplicable a qualsevol època, per les raons que els acabo d'explicar, perquè aquestes rutes són fixes. I el segon motiu pel qual els poso aquest mapa és perquè veiem que poc o molt tot es voreix en Sardenya. És a dir, des d'Orient, per anar cap a Occident, s'ha de recalar a Sardenya. És a dir, Sardenya
té una situació privilegiada en les rutes de navegació mediterrànies. Per tant, ja tenim una illa gran, que no és una rocota al mig del mar, com pot ser Malta, per exemple, o algunes de les Balears, i en una situació com si fos una estació de metro dins de la circulació en el Mediterrani. D'altra banda, des de Sardenya s'atén amb molta facilitat tota la costa occidental italiana tan important en la protohistòria, ja des de l'època vilanoviana, després amb els etruscs, no diguem el laci, etc. Sí que els navegants orientals, encara que aquí no estigui reflectit, van seguir també una altra ruta, que és aquesta, la de l'estret de Messina entre Sicília i la península italiana, cap al Tirrèn, però aquesta ruta era la temida ruta de Sile Charybdis. Aquest és un estret molt perillós, que es preferia vorejar, recalar Sardenya i de Sardenya anar a un lloc a l'altre. Sardenya té una peculiaritat que tenen en general totes les illes del Mediterrani, però en el cas de Sardenya aquesta peculiaritat és molt marcada, que és una espècie de tensió constant entre la insularitat i, diguem, la mediterraneïtat. És a dir, d'una banda, és un lloc que sembla molt tancat i això és el que fa que tingui una cultura, la noràgica, que és només pròpia de Sardenya i que és molt, no sé com dir-ho, molt característica, molt, diguem-li com vulguin, no em surt ara potser la paraula més adequada, molt tancada en si mateixa, però, per altra banda, amb uns contactes internacionals molt importants. És a dir, aquesta tensió entre el tancament insular i l'obertura a la vegada insular. Una cosa que, com dic, no és exclusiva de Sardenya, sinó que en general és pròpia de moltes de les grans illes, sobretot del Mediterrani, illes i arxipèlags, però que en el cas de Sardenya és una qüestió molt marcada. I aquesta, diguéssim, relació amb el món mediterrani ve determinada per aquesta situació en les rutes de navegació que els acabo d'explicar. Aquest és un quadret d'aquests que no us llegeix ningú, però bueno, perquè tinguin una mica un esquema, el tornarem a passar per anar-nos situant, només perquè vegin que la cultura noràgica comença en el que en l'arqueologia sarda i italiana en general es classifica com a bronze mitjà 1, és a dir, entorn de les 1700 abans de Crist, i perdura fins a època romana, fins a la conquesta de Roma el 238, però, com dic, en època púnica, amb la gran conquesta púnica, que és una conquesta militar, amb una, diguem, pressió tan gran sobre els habitants de l'illa, la cultura noràgica ja entra en decadència. Què és el que veurem nosaltres? Doncs el que intentaré jo explicar-los de la manera més sintètica i millor que sigui capaç és com aquesta cultura noràgica neix i va creixent a la vegada que va rebent influències de l'exterior. Aquestes influències són fonamentalment influències del Mediterrani oriental molt antigues, anteriors a lo que són pròpiament els fenòmens colonials. Faré una breu pinzellada només per indicar-los que abans de la cultura noràgica es creu que el món sard ja tenia algun tipus de relació naturalment molt esporàdica amb el Mediterrani oriental. Els passaré només dues pinzellades de dos jaciments que il·lustren aquestes influències orientals prenoràgiques. Un és la necròpolis d'Angelo Ruyo, a l'Alguer, que és una necròpolis que comença al Neolític i es dura en el Calcolític, aproximadament des de finals del 5è mil·lenni abans de Crist fins aproximadament
el 2100 abans de la nostra era, és una necròpolis molt gran, una necròpolis hipogea, el Mediterrani central són molt característiques les tombes hipogees, està feta en un terreny, i veurem per què dic això, que és una pedra com una, això que en diuen tova, que és tova a més, i això els facilitava molt la construcció d'aquests hipogeus subterranis que, diguem, tenen un simbolisme sempre de la porta, del trànsit entre un tipus de vida, diguem, i un altre, la vida de la vida i la vida de la mort, i bueno, com veuen, columnes, no s'estan de res. En aquesta necròpolis hi ha unes tombes, com ara la que tenen a la imatge, que estan decorades, aquí no es veu gaire bé, com sempre passa en pantalla, es veu una mica, aquí al meu ordinador es veu una mica millor que aquí, ho veuen vostès a la pantalla, però aquí hi ha una sèrie de bucranis, és a dir, de caps de brau amb les banyes. El bucrani és un motiu molt freqüent a molts llocs, però que comença a l'Orient i és molt freqüent en jaciments neolítics del Pròxim Orient, etc. Jo aquí, perquè vostès ho vegin millor, els he fet un dibuixet super contret, però bueno, perquè vegin, això és una, però veuen que aquí n'hi ha una altra, aquí n'hi ha una altra, etc. És una sèrie de bucranis. Això es considera que possiblement és d'influència oriental. Molt més espectacular és aquest jaciment, també de la mateixa època, que és un altar. I, clar, això, si em permeten expressar-me molt col·loquialment, és un jaciment molt friqui. És a dir, és un jaciment que és únic, és molt estrany, no hi ha lloc a tota Europa que hi hagi un jaciment com aquest. Es tracta, com poden veure, d'uns cossos, això és una vista aèria, uns cossos massissos que van disminuint en tamany, amb una rampa i unes escales que pugen al cim. Aquí dins d'aquests cossos no hi ha res, són massissos, són com uns daus, un sobre de l'altre, i a dalt de tot hi havia un altar. Bueno, això és la versió sarda d'un ziggurat. Si no n'hero, he ben trobat. Aquí els hi passo algunes altres imatges d'aquesta mena de ferros que hi ha aquí, el que volen és reconstruir la integritat de les plataformes aquestes, que aquí, com veuen, està trencada. I aquí els he posat unes persones perquè vegin la... unes que les hagi posat, he portat una foto de persones, que va molt bé perquè donen idea de l'escala. El que donen és la magnitud del jaciment. Però bé, això són només uns possibles precedents d'uns contactes molt antics, no sabem per quina via, ni sabem gran cosa, anteriors a la cultura nuràgica. Anem a veure els primers moments de la cultura nuràgica, molt ràpidament. La cultura nuràgica s'anomena així, com segurament tots vostès ja sabran, perquè el seu monument més representatiu és el Nurag, en italià il Nurag. Els Nuragues són torres, torres de pedra que en principi tenen una funció, les primeres, d'hàbitat, de talaia i simbòlica, i que després, com veurem, aniran canviant de funció. Perquè es facin una idea de la densitat de poblament de l'illa durant l'edat del bronze, en aquests moments hi ha catalogats més de 7.000 nuragues a Sardenya. Qui diu? No vol dir que tots siguin contemporanis, però... Els primers nuragues que apareixen són unes torres que com a màxim acostumen a tenir uns 10 metres d'alçada, els posteriors seran molt més alts, el doble,
i s'anomenen protonorats o norats de corredor. Potser alguns de vostès, faig un incís, hauran sentit a parlar de les noragues. ¿Vale? Les noragues són els noracs. Què passa? En la bibliografia arqueològica durant moltes dècades es van anomenar noragues perquè ningú s'havia adonat de que en italià aquest nom, que és un nom sard, és un nom sard preindoeuropeu, és masculí. I ara, doncs, tant en castellà com en català s'ha corregit i en lloc de noraga deien norac. Bé, aquests primers protonoracs són molt massissos. S'assemblen una mica als talaiots de Mallorca. El talaiot de Mallorca, si vostès han tingut oportunitat d'entrar dins d'alguns d'ells, veuran que et quedes una mica decepcionat, perquè allà dins només hi ha un racó, diguéssim. És un monument molt gran, però després quan entres no hi ha lloc allà dins. Doncs els protonoracs són iguals, amb la diferència que són, pel cap baix, 700 anys més antics que la cultura talaiòtica, que és una cultura molt posterior, que comença com a Dora a l'any 1000, mentre que la cultura noràgica hem vist que comença al 1700. Aquí els he posat algunes fotos d'un parell de protonoracs, però sobretot l'interessant són aquests dibuixets molt senzillets d'aquí baix, on es veu la planta del norac, que sempre una planta circular, i com a dins l'únic que hi ha és moltes vegades un corredor que alguns cops, una mena de passadís, que alguns cops va de banda a banda, d'altres no arriba anant ni de banda a banda, i que com a molt aquest passadís té com uns subpassadissos, una esníquia, a banda i banda. És a dir, molt poc espai hàbil i segurament el lloc més important d'aquests monuments que no s'ha conservat en cap, a diferència dels noracs posteriors, és la talaia superior, on, a més, és possible que s'hi fes vida, bueno, quasi segur. Això ja és un norac més avançat. Aquests noracs van evolucionant, es fan molt més alts, tenen entorn un norac mitjà, diguéssim, té entorn d'uns 20 metres d'alçada, i tot l'espai interior és hàbil. Per què serveixen aquests noracs? Per si igual que els protonoracs. Són cases. Són cases de diversos pisos. Són talaies que controlen un territori i a vegades aquestes talaies, al seu peu, tenen alguna cabana feta, la major part de vegades, amb quatre pedres o amb materials peribles, cosa que ha fet que no es conservin. Però quan tenen cabanes, són un parell de cabanes. Són cases monotorre, diguéssim. Però en aquest moment, això coincideix amb l'arribada regular de navegants del Mediterrani Oriental, navegants que venen de l'Egeu i, diguem, per simplificar, tot i que és una simplificació, del món micènic. Són els micènics els primers que freqüenten el Mediterrani central amb un comerç que podríem anomenar regular. El que no fan, o sigui, això no té res a veure amb el fenomen colonial posterior. Són simplement intercanvis comercials. Els micènics van ser uns grans navegants i uns grans comerciants i en un moment donat, en un moment antic, s'expandeixen cap al Mediterrani central i a poc van arribant pràcticament a tot el Mediterrani central. Si veuen aquest mapa, doncs veuran que arriben a molts llocs, sobretot de la Sicília del sud, a la Slipari, pràcticament a tot Sardenya, al sud d'Itàlia i també en alguns llocs de la zona etrusca. Aquest mapa que està fet en base als estudis d'una gran micenòloga que és Lucia Bagnetti,
ja té uns anys, vull dir que ara hi ha molts més punts. Però no deixa de ser interessant veure com aquí es marca, diguéssim, la Magna Grècia, eh? El que després serà objecte de la colonització grega. Aquests micènics arriben al Mediterrani central i el que fan és anar-hi per comerciar, no funden colònies. No obstant, hi ha clars indicis, que si després vostès us interessa els hi puc explicar, però que ara sintetitzo per no allargar-me, hi ha indicis clars de que hi ha micènics al Mediterrani central. I això es veu en alguns assentaments del sud d'Itàlia i, per exemple, al jaciment de Fassos, a l'illa de Sicília, sud-est de Sicília, que és un port franc. A més, els materials micènics que es documenten al Mediterrani central, n'hi ha de micènics fabricats en àrees micèniques de Grècia, però n'hi ha que estan fabricats a Itàlia. Ja saben que avui en dia fem unes analítiques molt complicades i ens escalfem molt el cap, de manera que avui en dia és possible, en molts casos, si s'analitza una ceràmica micènica, saber on ha estat produïda. I per això sabem que, tot i que la major part de ceràmiques micèniques que es troben al Mediterrani central estan produïdes en tallers micènics de l'Àtica, d'on sigui, n'hi ha algunes que estan produïdes a Itàlia. Això, juntament amb d'altres indicis, fa suposar que alguns micènics s'havien establert a Itàlia, Mediterrani central. S'havien establert fos permanentment o fos temporalment. Pensin que aquests viatges, home, eren una heroïcitat, eh? I tardaven molt temps. Aleshores, depenent de les circumstàncies del viatge, que sempre són imponderables, encara ho són avui en dia, perquè tu pots agafar un bitllet de Ryanair i arribar al cap de 8 dies al teu lloc de destinació, doncs imagina't-se en aquesta època. Ells podien fer una previsió, sortirem quan bufin els vents a Tessis, després farem això i farem allò perquè ens han dit que hi ha un lloc, etcètera, etcètera, però, com he dit al principi d'aquesta xerrada, el que propone Dios dispone, pots trobar dificultats en algun lloc, que retrasin en el viatge, què passa? Que ve l'hivern. I a l'hivern no navegava. Per tant, pot ser que un navegant micènic es vegi obligat a hivernar al Mediterrani central i esperar la temporada de navegació següent per marxar. Per això dic que hi havia micènics assentats, ja fos de forma definitiva o segurament en molts casos de forma temporal. És així com Sardenya entra en contacte amb la cultura micènica, un contacte els efectes del qual són molt discutits. Aquí els presento, bueno, només perquè vegin que és veritat, eh? Un orac, que no està en gaire bon estat de conservació, un orac d'Antigori situat a la boca, diguéssim, del meravellós Golfo degli Angeli, on se situa l'actual ciutat, capital, diguéssim, de Sardenya, que és Càlleri, que és el Norac Antigori, on és un dels primers on es va documentar millor una seqüència estratigràfica amb materials micènics que tenen aquí a la imatge. Quins materials micènics hi ha? Fonamentalment, ceràmica. Però aquesta ceràmica, la ceràmica a l'antiguitat pot ser símptoma d'un comerç de vaixella, com succeeix amb la vaixella grega, que és com la porcellana de Meissen de l'època, no? Que es compra una vaixella d'aquelles perquè és un ric d'un poblat ibèric i no pot ser menys, li ha de tenir la copa per beure el vi, etc. Però la major part de les vegades
arriba com a contenidor de productes. Aquest és, en molts casos, la ceràmica micènica que trobem al Mediterrani central, on hi ha petits i grans contenidors. Això ens portaria molt lluny, però naturalment, amb una gent que tenien una ceràmica monòcroma molt ben feta, és clar, aquesta ceràmica de colorins i això, doncs imagina't, no? És un flipper. Però no solament es comercialitzava ceràmica i els seus continguts. Miri, amb els demano disculpes perquè aquesta foto s'ho fet l'any, però la vaig fer jo a cuita corrents en un museu perquè no em veiessin i està muda. Però els he posat només perquè vegin aquesta peça. Això és una peça així, d'aquest tamany. Això és una reproducció dels famosos cascs micènics. Els primers cascs micènics saben que es feien unint ullals de senglar. I això és una reproducció d'aquests cascs feta en marfil o en ivori, com li vulguin dir. Per tant, també circulaven productes de gran luxe. Això és un producte de gran luxe. Esclar que els ungüents, etcètera, també són productes de luxe, però en fi. Aquest comerç, que és molt, està en ple auge, entra en decadència amb la dita crisi del 1200. Tots vostès ja saben que entre aproximadament, diguem, mitjans del segle XIII abans de Crist i mitjans del segle XI abans de Crist, XII, hi ha una gran crisi al Mediterrani Oriental, les causes i conseqüències de la qual han estat molt discutides. Alguns anomenen aquesta crisi la crisi dels pobles pel mar. En realitat, avui en dia, tothom està d'acord que els pobles del mar no van ser els causants d'aquesta crisi, tot i que en van ser un element molt important. El cas és, siguin quines siguin les causes, no podem entrar aquí en detall, és una crisi devastadora per al Mediterrani Oriental. Hi ha un abans i un després d'aquesta crisi. Aquesta crisi suposa la fi de l'imperi micènic, la fi virtual de l'imperi exterior egipci, la fi de moltes ciutats, principats cananeus i la fi virtual del món micènic. Què és el que hi ha després de la crisi? No hi ha no res. La gent continua vivint i continua comerciant. Fa molts anys es pensava que després, amb aquesta crisi, s'interrompien completament els contactes entre Orient i Occident. Això no és així. Els contactes continuen. Sí que és cert que disminueixen en intensitat. I, sobretot, és important d'aquesta crisi, els canvis socials que es produeixen i sabem que hi ha després d'aquesta crisi. Aquests canvis són canvis en el comerç, canvis molt importants en el comerç. Alguns autors, com Susan Sherrod, atribueix aquests canvis la causa principal de la crisi, però ja hem dit que no parlaríem de les causes. Quins són aquests canvis en el comerç? El comerç típic de l'edat del bronze del Mediterrani Oriental és un comerç d'articles de gran luxe que el motor principal, no l'únic, però el motor principal, és el comerç entre cases principesques. És a dir, és un comerç que va d'uns punts a uns punts on hi ha uns comitentes, una demanda molt selecta i molt rica, diguéssim, i que només transporta productes de gran luxe. El comerç que hi haurà després de la crisi, i aquest comerç de grans cases principesques és un comerç que no totalment, però quasi exclusivament, les empreses són les pròpies cases reials. És un comerç públic, per dir-ho d'alguna manera, que fan funcionaris dels palaus
de totes aquestes cultures del Mediterrani Oriental. Mentre que després de la crisi comença a prendre força un fenomen que ja s'apreciava abans, que és el comerciant privat. I aquest comerç privat, que alguns en diuen els nous prínceps de després de la crisi, comença a prendre importància, i comencen a prendre importància també productes de menys preu. Ja no productes de tantíssim preu, si vostès recorden el derelicte d'Uluburun, el pecio en castellà, a part del metall, només porta peces que només poden comprar gent amb un poder adquisitiu enorme. Qui pot comprar unes joies de la reina Nefertiti? Qui pot comprar una banya de marfil africà? O fusta de la fusta negra aquesta africana, tan bona? Ébano, de l'Àfrica Equatorial, qui ho pot comprar això? Per descomptat, els dels morecs, no. Això són cases principesques. Mentre que el comerç després de la crisi és un comerç, diguem, és que intento resumir i potser els diré definicions una mica així, comerç més democràtic, diguéssim. Bé, per què dic això? Perquè el comerç amb Sardenya no queda interromput. I a més, és un dels llocs on això es pot documentar millor. Què és el que en aquest moment arriba a Sardenya? Doncs sobretot metall. Metall en tot coure, en les seves diverses formes, i sobretot el que arriba molt són lingots d'aquest tipus que es coneixen com a lingots en forma de pell de brau. Això és una fotografia del derelicte d'Uluburun. Uluburun està aquí, davant de l'actual ciutat de Kaş, a Turquia. El gruix de la càrrega d'aquest vaixell era el metall, sobretot coure, i en aquesta fotografia de l'excavació subaquàtica d'aquest vaixell enfonsat poden veure com anaven estivats a la bodega aquests lingots que es feien amb aquesta forma perquè era més fàcil de transportar amb unes vares i portant-ho dues persones a ombros. Aquests lingots, el lingot típic europeu, tant de coure com més tard de bronze, és un lingot plano-convexa. A vegades els castellans en diuen tortes, perquè és que sembla una torta. I són lingots doncs, de 3 quilos, posem per cas, 2, 3, 4. Un lingot xipriota fa entorn d'uns 30 quilos. Doncs 30 o 35 quilos. A més, porten marques que sembla ser que ja són de valor, és a dir, podríem dir que és un valor premonatal. Aquests lingots, aquí en aquest mapa, veuen la seva distribució, estan en la seva major part fets amb metall de mines de l'illa de Xipre, que encara molt, que molt petiteta, però perdó, tenen aquí, aquesta altra que assenyala l'esquereta. I aquests lingots aquí veuen més gran que l'escala del mapa, el mapa de Sardenya, són molt freqüents a Sardenya. És per això que es pensa que aquest comerç oriental que governaven, diguéssim, en el qual els navegants principals eren els micènics, després de la crisi, els navegants principals són d'origen xipriota. No és només pels lingots, sinó també perquè hi ha altres materials xipriotes a Sardenya, entre els quals, molt interessant i molt important, tot l'equip del metal·lurgista del bronze. I són equips clarament xipriotes. La metal·lúrgia xipriota és molt característica. I en aquest moment de l'edat del bronze es pot dir que és la millor metal·lúrgia de tot el Mediterrani. S'han d'anar ja a alguns indrets precisos d'Orient per trobar una metal·lúrgia millor. I a més és molt característica, és fàcil d'identificar.
Per tant, es creu que qui governa ara aquests contactes són fonamentalment els navegants xipriotes. Val a dir, de totes maneres, anem bé, oi? Justets. Bueno, doncs aprenem-hi una mica. Bé, de tota manera això ja em va bé per preparar-me al final. Que encara falta per arribar, eh? Procuraré anar més ràpid perquè veig que... És que és tan apassionant això de Cerdanya que costa anar ràpid. Aviam, quan jo dic que som micènics xipriotes, aviam, mirin, els pobres arqueòlegs som uns desgraciats, que hem de treballar amb molt poques dades. I per poder fer això, a vegades ens hem d'inventar com uns calaixets on anem posant les coses i diem el calaix 1 tenim els micènics, el calaix 2 tenim els xipriotes. Però la realitat, ni a l'antiguitat ni ara, és simple. La realitat sempre és complexa. I la navegació i el comerç del Mediterrani durant l'edat del bronze és molt complexa. I a més té una característica molt important. El Mediterrani és un mar fins al segle VI. I a partir del segle VI és un altre mar completament diferent. Per què? Perquè a partir del segle VI aquest mar es compartimenta en àrees d'influència. Comença una altra època, no té res a veure el Mediterrani a partir del segle VI abans de Crist amb el Mediterrani anterior. El Mediterrani anterior era un mar de tots i en què tothom traficava amb tothom. Per tant, en un vaixell micènic, posem per cas, hi havia navegants de tot arreu. I tothom, a més, eren vaixells que no carregaven en un lloc una càrrega d'un origen determinat micènic, per exemple, i no desembarcaven en un altre lloc, sinó que anaven recollint coses de diferents llocs amb unes tripulacions mixtes, etc, etc. És a dir, hi havia una convivència de productes i entre cometes, perquè n'entenguin, de nacionalitats, una promiscuïtat molt important en el Mediterrani que queda tallada en el segle VI. Bé, aquí els passo només un instant. Una còpia sarda d'unes peces molt específiques que només es troben a Xipre. Són peces de gran valor. Són tres peus per posar-hi aquí sobre un vas i per cerimònies rituals, i són joies de la metal·lúrgia d'aquesta època perquè tenen una gran dificultat tècnica i estan fetes amb la tècnica de la cera perduda. Són els xipriotes els que introdueixen la cera perduda en aquesta època tan antiga a Sardenya. I és a partir d'aproximadament el bronze recent, el segle XIV o una mica més endavant, que la cultura noràgica és quan fa explosió. I ara, molt ràpidament, veurem les característiques principals. Quan els he parlat dels protonoracs, m'he oblidat de dir-los que els protonoracs estan coberts amb coberta plana, sigui de pedra, de fusta, etc. A partir de l'evolució d'aquests monuments, quan ja apareixen els noracs, aquestes cobertes són de falsa cúpula, és a dir, en zoos. Això s'ha volgut posar en relació amb els contactes micènics amb Sardenya, tot i que no està clar, no acaba d'estar clar, però bueno, és una mica sospitós. I aquí veuen com evolucionen aquests noracs, d'aquestes primeres torres una mica patatoides tipus talaiot, i que em perdonin els baleàrics, amb aquestes joies arquitectòniques. Això és un norac de Sant Antine. Aquí veuen la reconstrucció. Què és el que passa en aquest moment amb els noracs? Que proliferen d'una forma terrorífica i que els noracs antics es conserven i s'amplien. Com s'amplien? Es deixa el norac antic al centre i es construeix o l'embolica una mena de muralla i se li construeixen noracs generalment més petits
al voltant. Aquí ho veuen bé i aquí també. A més, els peus de... Això és el que els italians anomenen maschio, aquest mazacote de noracs. Generalment, aquest maschio té un pati intern on, per regla general, hi ha un pou. I a més, el peu del norac comencen a créixer poblats, ja més articulats. Això va acompanyat d'un progressiu canvi en la funció del norac, que passa de ser símbol i centre de poder a ser només símbol religiós. Aquest norac queda al centre del poblat com un símbol de la seva cultura, però el centre de poder es desplaça al poblat. Bueno, aquí veuen el norac aquest, una vista, i això és un dels poblats més importants de Sardenya, Sonoraxi, de Barumini. No és tant que sigui el més important, però és que a Sardenya hi va haver un arqueòleg que va treballar molt en la cultura noràgica, que era Liliu, i aquest senyor era de Barumini. Aquest era el seu poble, i llavors es va plantar allà i el va excavar tot en extensió, i és l'únic poblat noràgic excavat completament en extensió, perquè no els dic, excavar una cosa així és de bonic, que diuen els italians. Bé, aquí veuen amb més gran la mateixa estructura que els he dit. El norac antic al centre, el màstio posterior, amb els noracs posteriors que l'envolten, la bombola, per dir-ho d'alguna manera, una línia de muralla amb més torres i més enllà encara una línia de muralla i hi ha un poblat articulat, això sí, sempre amb cabanes de planta rodona. Veurem, això és una imatge del màstio de Sonoraxi, els hi passo ràpidament, això és el pati interior del màstio, això és l'entrada del norac principal i això és el passadís, aquests noracs tenen diversos pisos, esclar, el passadís amb les escales que puja als pisos superiors del norac. Hem dit que aquests noracs podien tenir 20 metres d'alçada. Això és la part exterior, ja pròxima al ramat. Després ho veuran millor perquè vegin que té una decoració una mica com una obra mestiga. Aquí els he posat la foto aquesta petiteta que ha aparegut ara. Això està aquí. Aquesta estructura que es veu aquí, no sé si la veuen aquí. Bueno, més o menys. S'han trobat en l'enderroc d'aquest màstio aquestes pedres, que ara veurem per què serveixen. Els sacs, bueno, amb tot això d'aquest norac al mig, el màstio ja s'hauran adonat, jo dic simbòlic, etcètera, bueno, que el norac era objecte de veneració i podríem dir culte, per dir-ho d'alguna manera. I això ha fet que tinguem miniatures de noracs d'època noràgica. Clar, la major part de noracs, la part superior, s'ha enronat. I sabem com era la part superior dels noracs per aquests modellini, que diuen maquetes de noracs, que són d'època noràgica. I aquí poden veure, doncs una d'elles, veuen el ramat aquí, aquí la decoració en espiga, i això és una reconstrucció que està exposada al Museu de Càller, o de Càlleri, com li vulguin dir, d'un norac on veuen, diguéssim, les sales d'entrada principal. Aquí veuen el passadís per pujar als pisos superiors, que és la foto que hem vist abans, és això d'aquí, i veuen com hi havia una terrassa volada a la part superior. I aquestes pedres que els he ensenyat abans de l'alumini són aquestes mènsules que aguantaven la terrassa superior. Això és un altre poblat, el de Palmavera, el mateix esquema que Barumini, amb línies generals, però aquest, els he posat aquestes fotos perquè això, que està al peu del màstio, d'aquest mazacote de noracs, és la cabana de les reunions. Això és un edifici polític,
una mena de cúria, per dir-ho d'alguna manera. Se n'han trobat diverses a Sardenya i posen de manifest el pas d'un poder que residia en el Morat a un poder que resideix en el poblat i que, d'una forma o altra, és col·legiat. Ells sempre amb la seva planta rodona, sòcol de pedra i la resta de l'edifici era de matèria orgànica, palla, fang, etc. I aquesta casa de les reunions té tot al voltant un banc corregut per seure els que es reuneixen per dirimir els assumptes del poblat i de la tribu que calgui, i el centre que tenen un símbol. I aquest símbol què és? Una noragueta, un norac, un norac petitó. Ara veurem uns detalls. Aquí veuen el norac aquest, en aquest moment és una còpia, l'original està al museu. Ah, i aquest banc corregut, que és un banquet de pedra sense més, en un moment queda interromput i hi ha un setial, un tamboret de pedra decorat, se suposa per la, qui fos el reietó o el primus inter pares que dirigia aquestes reunions. Aquí veuen allò. Els noràgics tenen una metal·lúrgia del bronze excepcional, en la qual són molt importants les barquetes votives, aquí en tenen una, a part de la seva bellesa i la seva excel·lència tècnica, ja poden veure que jo estic una mica enamorada de Sardenya, són molt interessants, perquè hem de tenir en compte una cosa. Sempre parlem de les cultures orientals, dels navegants orientals. Els sards també navegaven. Sards eren navegants. I participaven en aquestes aventures, sobretot en la prolongació d'aquestes navegacions cap a la terra més extrema dels bàrbars, és a dir, nosaltres. La península Ibèrica, sobretot el sud, que era el sud de la península Ibèrica, és l'àrea, amb diferència, més rica de la península. Només les circumstàncies històriques han canviat aquesta situació. De bronzes d'aquests sards se'n conserven, no recordo la xifra, però centenars, diguem. I és magnífic perquè són com si tinguéssim una mena de representació passadística de la vida sarda, perquè hi ha figuretes de totes menes, des d'un que porta els pans, suposem que acabats de fer, fins al capotribu, amb el punyal característic noràgic del Sagamata, el bastó de comandament, l'espasa, el mantell i el capell, fins a aquesta pietà noràgica, la mare amb el guerrer, se suposa que el fill mort en braços. És en aquesta època també quan es construeixen els santuaris noràgics. En aquesta època en què el poder es desplaça al poblat, hi ha una territorialització i la fixació de fronteres entre uns territoris i uns altres. Però aquestes fronteres estaven permeades per què? Pels santuaris. Què és el que feia aquesta gent als santuaris? Doncs naturalment rendir culte, molt important, el culte a les aigües. Els santuaris més típics, no els únics, però els més típics de la cultura noràgica són els santuaris dits de pou, com aquest que tenen a la imatge. Això que es veu aquí és l'escalinata que baixa al pou. I això és el santuari, pròpiament dit, el temple, amb això d'aquí, que és com un ull, com un pany, és això que veuen aquí. Però aquests santuaris són lloc de reunió de diversos territoris. I aquests santuaris tenen tota una sèrie de dependències annexes, entre les quals era molt important, per exemple, el mercat. I ara sí que abreviaré molt, això és un altre santuari d'aquests, hi ha santuaris d'altres tipus,
però haig de rabiar les tombes deixant-les per un altre rato i anem a veure què passa a partir del segle IX. A partir del segle IX, aquest comerç que mai queda interromput, qui el protagonitza ara són els fenicis. Els fenicis amb elements grecs barrejats, per dir-ho d'alguna manera. I així és com els fenicis, aquí tenen en verd les àrees de colonització fenici-occident, arriben a Sardenya en el segle IX. Aquesta cronologia ha estat molt discutida durant anys. Avui, gràcies a les troballes, sobretot de Útica, de la Rebanadilla Màlaga, del Carambol o de la ciutat de Huelva, sabem amb seguretat de la pròpia Cartago, on hi ha un urbanisme claríssim, un port, un coton construït en la primera meitat del 8, per tant, vol dir que les dates històriques són versemblants, tenim clarament materials del segle IX, tot i que la colonització pròpiament dita, la fundació de colònies, és molt posterior, és de 780-750, sobretot 750, exactament igual que passa a la península ibèrica, on hi ha freqüentació fenícia des del segle IX, però la fundació formal de colònies és molt posterior. Bueno, aquesta és una estela molt famosa, l'estela de Nora, que va ser trobada fora de context i que només es podia datar per la tipologia dels caràcters fenicis, i això sempre porta grans discussions sobre la cronologia. Avui no té res de particular que aquesta estela sigui del segle IX, com havien proposat inicialment els epigrafistes. Nora, se suposa, segons les fonts, és la ciutat fenicià més antiga de Sardenya. Això no ha pogut estar confirmat per l'arqueologia, perquè de moment les dades més antigues són de Sulcis, però bueno, l'estela pot ser perfectament del nord, del nou. És molt important per aquest moment un port of trade, és a dir, un port internacional, a Porto Conte, al nord-oest de l'illa. Aquí tenen l'esquema d'allò. Es tracta d'un jaciment d'oràgic amb una plaça central i tot una sèrie de cabanes, un poblat en definitiva, i amb un orac polilobulat del segle XIV abans de l'era, que aquí tenen reconstruït. I aquest jaciment perquè és molt important, perquè s'hi han documentat materials fenicis i grecs molt antics, són els materials grecs més antics de l'illa de Sardenya, però són materials que no està clar que els hagin portat els grecs, perquè pot ser que siguin materials grecs que arriben de la mà del comerç fenici. Això és el més versemblant. De tota manera, amb això que els he comentat d'aquesta, que jo molt alegrament anomeno promiscuitat dels navegants al Mediterrani en aquestes èpoques, tinguin en compte que la famosa colònia grega de Pitecusa, a l'illa d'Ischia davant de Nàpols, la primera colònia grega d'Occident, és una colònia que té població fenícia. O sigui, aquestes separacions tan taxatives que fem els arqueòlegs no corresponen exactament a la realitat. Són coses que fem per aclarir-nos una mica més. Però, igual que diuen que el traductor és un traditore, el que simplifica moltes vegades diu petites mentidetes, o no diu tota la veritat. I d'aquesta mateixa manera, podria ser que aquests fenicis de Pitecusa, a través d'aquests fenicis de Pitecusa, arribessin material grecs, alcoics, corintis, etc., amb aquest jaciment, i també pot ser, per què no, que de la mateixa manera que a Pitecusa hi ha població fenícia,
amb aquest port internacional hi hagués algun grec associat amb aquests fenicis. Bueno, abrevio, aquí hi ha uns dipòsits metàl·lics importantíssims. Això són algunes de les peces més antigues. Això és una famosa esquifos que pertany a una classe que són de les més antigues que apareixen a Occident, de semicercles penjants, són de producció euboica, ceràmiques protocoríntiques, ceràmiques subgeomètriques, en fi, un estol de ceràmiques dels segles 9 i 8 molt important. Aquí no sé què tenim, sí. Com dic, la fase, l'auge de la fase colonial és a partir de mitjans del segle 8, tot i que Sulchis, que està aquí, la colònia de Sulchis, podria ser una mica anterior, potser de cap als 780. Desgraciadament, no els puc ensenyar imatges gaire espectaculars dels jaciments fenicis de Sardenya, perquè la seva major part estan en llocs que han estat habitats posteriorment i per tant no hi ha unes trames urbanes d'aquestes que puguis veure amb vista aèria d'una forma impressionant, a excepció d'un jaciment. Els he portat aquí una excavació parcial de l'àrea del Cronicario de Sulchis, al sud-oest de l'illa, aquí ho tenen. Bueno. Però sí que és important l'únic jaciment excavat en extensió i que va ser abandonat i no va ser tornat a reocupar és Monte Sinaí, que és aquest que tenen a la imatge. Aquí podem veure l'urbanisme fenici, un urbanisme que ja no té res a veure naturalment amb el que és el món d'Oràgic que hem vist fins ara. Què és important retenir d'aquestes colònies fenícies? Són colònies, en general, les colònies fenícies del Mediterrani central no tenen res a veure amb les colònies de l'extrem occident. Els especialistes en la matèria, per resumir-ho d'alguna manera, diuen que les colònies fenícies del Mediterrani central són més urbanes. I així és. Tenen muralles, a part d'un urbanisme claríssim, això també hi és a Occident, i tenen temples, tenen edificis públics, i tenen una cosa que no existeix a Occident, que és el tofe. Aquestes necròpolis infantils tan característiques del món fenici i bueno, a Sulchis s'ha excavat el tofe i en d'altres indrets, també a Fagos. Això és la famosa Nora, aquesta que les fonts diuen que és la més antiga, que va ser fundada per un rei tartèsi, que no es va formar l'estela, etc etc. Però desgraciadament de la Nora antiga arqueològica se'n sap, però poca cosa. Bueno, i quasi per anar tancant, Òlbia. La colonització fenícia, vaig tan ràpid que em deixo coses... Em pensava que volia dir que havia acabat d'acabar. La colonització fenícia a Sardenya se centra sobretot en la meitat... bueno, a la part centre sud-occidental i al sud-oriental, veu que fa, o sigui, això és la colonització fenícia, però també hi ha una fase fenícia a Òlbia entre el segle VIII i el 630 i després Òlbia passa a ser Focea. Aquí hi entrem, comencem a entrar en aquest món que ja es compartimenta i posteriorment aquesta ciutat grega Focea dura molt poc perquè posteriorment es funda una ciutat púnica quan Cartago envaeix militarment l'illa de Sardenya. Això és una mica la fi de la cultura noràgica i la fi del Mediterrani que durant aquesta conferència hem anat veient. És aquest Mediterrani que, com he dit fa una estona, canvia completament. Per què canvia? Perquè hi ha dues potències, que són Roma i Cartago, bueno, part dels etruscs, però principalment Roma i Cartago,
els etruscs són aliats de Cartago, que pretén tenir l'hegemonia en el Mediterrani central i occidental. Cartago consolida un estat poderós, un exèrcit que és mercenari, etcètera, cosa que no tenien les ciutats fenícies, i hi ha una ulterior expansió mediterrània després d'una expedició fracassada, perquè els sars pensin que als anys 70 del segle XX l'estat italià va haver d'entrar amb l'exèrcit a Sardenya. Són del morro fort, els cartaginesos van fracassar en la seva primera expedició militar i finalment entre 525 i 510 l'illa de Sardenya és conquerida per Cartago. L'administració que implanta l'illa és bastant dura, fa una exacció dels recursos agrícoles i miners minerometal·lúrgics, amb la qual cosa els moràgics queden desproveïts de les seves principals riqueses i, a més, són cultures, tant la romana com la cartaginesa, sobretot més la romana, però també la cartaginesa, que acaben imposant la seva impronta, el qual va en detriment de les característiques culturals pròpies de cada indret. És com això de la romanització i la llatinització, i que ara ho diem així com si fos una cosa meravellosa, però bueno, va ser a sang i foc, Va ser a sang i foc, això. Privats dels seus recursos principals, sotmesos a un bloqueig naval i comercial, el Mediterrani queda dividit en àrees d'influència no solament en els seus territoris insulars o continentals, sinó en el propi mar. La cultura noruega entra a partir d'aquest moment, del segle VI, en una decadència al principi lenta però inexorable, que suposarà la seva fi. Quan arribin els romans, de la cultura noruega ja en trobaran poc, trobaran una mena de barreja punico-noruega. Amb això espero no haver esgotat la seva paciència, els dono gràcies per la seva atenció i agraeixo a l'Ignasi Garcés que no m'hagi renyat massa per haver-me passat del temps. Moltes gràcies. No cal dir que si poden fer alguna pregunta estic a la seva disposició, Sí, però ja ha passat. Sí que volia fer una pregunta, i és aquesta bibliografia recent de troballes de metall no xipriota en l'illa, si ens podries fer 5 cèntims també, o és un tema encara molt inestimat? No, no és cap secret, s'acaba de publicar. Els he explicat això del metall xipriota a l'illa, aquests lingots de tipus xipriota, de pell de brau, etc. Jo he tingut la sort fa uns anys de participar en un projecte que va consistir en l'estudi d'un dipòsit enorme de 50 quilos de pes en un santuari d'aquests de pou del sud-est de l'illa de Sardenya, i vam estudiar aquest dipòsit on hi havia fragments de lingots xipriotes, perquè clar, aquests lingots ja els he dit que pesaven 30-35 quilos. Aleshores, quan havien de fer peces i això, el que feien era tallar-los a trossos i agafar el tros que creien que necessitaven per el que volguessin fer. I aleshores vam fer tota una sèrie d'analítiques que es fan ara una mica complicades sobre isòtops estables, i el resultat que han donat és que, a més de metall xipriota, que n'hi ha, hi ha lingots d'aquests amb la forma del lingot xipriota que estan fets amb metall que prové de la península aràbica.
Bueno, afortunadament, la investigació sempre dona sorpreses. Això és apassionant. Pensi que jo, pobreta de mi, quan estudiava, que tenia uns professors que bueno, parlaven com Demòstenes i eren puríssims, jo pensava, no? A mi m'agrada molt això de l'arqueologia, però és que ja ho saben tota aquesta gent. Doncs no. Cada dia es descobreix, hi ha un descobriment apassionant, i aquest ho és. Ara caldrà explicar com arriba aquest metall de la península aràbiga, probablement a través d'Egipte i de comerciants del delta del Nil, a Sardenya. Però bé, això és un desafiament que encara està sobre la taula. Si alguna pregunta més, també, abans de tancar. Sí, aquesta semblança que ha comentat entre les construccions de Menorca i d'aquí, encara que hi hagi diferència en el temps, quina relació li dona a vostè, més profunda? Bueno, més que jo, doncs els especialistes en arquitectura megalítica de les Balears, i la meva opinió en aquest cas és molt poquet, però bueno, li donaré molt més. Aviam, la cultura talaiòtica és diferent de la cultura nuràgica, és diferent. Però té semblances sospitoses. Té semblances sospitoses. Si mentalment pensem en el mapa de navegació, ens adonarem que, home, per favor, si tenen segurats, m'entén? Què passa? Que a les Balears, la població que hi havia, en l'època que comença la cultura nuràgica, estava un cop qui diu, en fi, no li diré el paleolític, però quasi, no? Però clar, la cultura nuràgica dura molts anys. I entorn del 1100-1900 ja és que semblances a vegades molt vives en alguns monuments, sobretot els més patatoides, perquè a la cultura talaiòtica no hi ha construccions com aquests noracs que els ensenyen, que són terribles, no? Però hi ha semblances. El que passa és que els arqueòlegs amb això són molt cucos, sobretot des que es va posar de moda l'autoctonisme, que és que hem de tocar per creure. I en certa manera és lògic, eh? És a dir, tu perquè dos edificis s'assemblin no pots establir automàticament una relació de filiació. Has de tenir més elements, eh? Si no aniríem allò de que les piràmides maies pues, les van fer els egipcis o que totes les van fer uns astronautes extraterrestres, eh? És a dir, hi ha d'haver més elements. I aquests elements pues, van apareixent de forma molt massiva. Perquè també s'ha de dir que els jaciments talaiòtics en relació a la cultura material són bastant pobrets. No tenen la riquesa que té la cultura nuràgica. Això fa que sigui més difícil. La meva opinió és que sí que hi ha relació, però són cultures diferents. Sí, alguna pregunta més? Una de les coses que a mi sempre m'han xocat més és sempre en aquells esbots, el físic és el que és molt diferent d'una cultura a l'altra. Sempre aquelles espases de bronze de mida humana. És que, bueno, unes coses que només pots trobar a Sardenya. Sí, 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 és un altre món, sí. És un altre món. Bueno, si no hi ha cap pregunta més, ho deixarem aquí fins a la propera masterclass. Moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies.